L'Atlàntida de Vic ha acollit aquest dijous el Congrés Anual de l'Associació de Caps i Comandaments de Policia Local de Catalunya amb la participació de més de 160 persones. Un esdeveniment celebrat en aquesta ocasió a la capital d'Osona amb motiu de la celebració dels 150 anys de la creació de la Guàrdia Urbana de Vic de l'any passat. Al llarg de la sessió s'ha escollit la nova junta directiva de l'associació pels 4 anys vinents, a banda de programar-se també diversos espais de debat sobre diversos models policials. El que es fan és una mena de ponències i taula rodona, que es debaten doncs, temes d'actualitat, reptes de futur. En aquest cas hem tractat molt el tema de la coordinació de lo que són les policies locals amb la resta de policies de territori. Definim la coordinació i definim també quin model policial interessaria d'alguna manera de cara al futur per assegurar doncs, aquesta tasca de policia local de proximitat, de servei al ciutadà, que a vegades doncs, queda una mica... no queda coberta per altres cossos policials. La cita també ha servit perquè diversos subministradors de material policial exposessin les últimes novetats del mercat, donant l'oportunitat als directius policials a informar-se'n i a fer proves. Aprofitant l'efemèride, el cap de la Guàrdia Urbana de Vic i la titular de l'àrea de convivència i seguretat de l'Ajuntament de Vic parlaven aquest dijous en declaracions a Canal Taronja, Osona i Moianès de l'estat de salut del cos de seguretat local, un cos de policia que avui conformen un total de 66 persones. L'estat de salut jo crec que és bo. Tenim moltes dificultats, molts problemes, com diria que tothom, però en definitiva jo crec que som una part interessant del futur, és a dir, la part més propera al ciutadà, la part més amable, la part més de servei, que més en el territori també, de coneixedors del territori, de coneixedors del dia a dia. Aquí sí que actuem en xarxa a nivell de ciutat, de regidoria, entre els agents cívics i els mediadors. Això va molt bé perquè la policia fa una tasca preventiva, que va molt bé ajudats per aquests altres, pels mediadors i els cívics, però a més quan cal fem la tasca reactiva, no? De quan s'ha d'actuar. I aquí doncs, bueno, també tenim els Mossos, però sí que s'ha de dir que a Vic, al tenir una policia local potent, sí que ens toca molt més de pla i potser fins i tot els Mossos doncs, es dediquen més a la resta de la comarca o de poblacions osonenques que no tenen reforç de policia local. Des de l'Ajuntament de Vic també es destacava aquest dijous la importància d'aquest congrés anual i que en aquesta ocasió ha acollit la capital d'Osona. Parlen bueno, doncs, dels inconvenients de com la Guàrdia Civil o la Policia Nacional tampoc comparteix informació amb les locals, o sigui que això no és només a Catalunya, passa arreu de l'estat espanyol, que falta que les policies entre elles passin la informació més en xarxa. No? Això és un dels problemes que es tracta, per exemple, en congressos com els d'avui. Llavors es van parlant diferents aspectes de les policies locals per poder millorar. L'alcaldessa de Vic obria aquest dijous un exitós congrés anual de l'Associació de Caps i Comandaments de Policia Local de Catalunya, juntament amb el president Joan Antoni Quesada i el cap de la Guàrdia Urbana de Vic. Esdeveniment que s'allargava fins passada la 1 del migdia amb la cloenda per part de la titular de l'àrea de convivència i seguretat de l'Ajuntament de Vic.